Cop de Rock! Si us plau, un moment d'atenció. S'ha perdut un cantant. Bé, això de cantant és un dir. De pèl llarguet, mida mitjaneta, molt mogut. Amb cara de no haver trencat mai cap plat. Respon al nom de Roc. No porta corretja ni xapa. Si algú el troba, que el porti a l'escenari i serà recompensat amb una caipirinha. Hombre, Roseta, què passa? Ei! Perdoneu, he anat a la farmàcia a comprar calmants perquè veient lo guapes que sou les ties que aquesta nit esteu aquí he començat a tenir molts mals pensaments. Molts mals pensaments! 1, 2, 3! Nascut entre blanes i cadaqués, molt tocat per la tramuntana. D'una sola cosa pots estar segur, quan més vell més tocat de l'ala. Sempre deia que la matinada es mataria, però cap al migdia anava ben torrat. Somriu i diu que no té pressa, ningú m'espera allà dalt. I anar d'hivern no m'interessa, és molt més bonic l'Empordà. Qui hi ha? Ets tu? Lluna! Estàs aquí? Mos pensàvem que t'havien segrestat. Nosaltres. Què? Potser preferiries que fóssim una altra persona. Per què ho dius? Home! Qui? Ai, lo teu Joan! L'enyores, veritat? No! Bueno, sí, una mica sí. Justament ara estava pensant en ell. Ai, però no pateixis, xica, que d'aquí 2 dies lo tindràs tot per tu. Sí. No sembles gaire il·lusionada. Il·lusionada, sí. Estic rara. Tia, tu t'està agafant la pàjara d'abans de la boda, és un clàssic. És que Joan és molt bon tio, però és que no és gens romàntic. Bueno, és romàntic, però a vegades me sembla molt serio. Però si tu sempre has dit que t'agradava que fos serio, que això te feia sentir segura. I si no fos l'home de la meua vida? Lluna, obri els ulls. Li has dedicat tota la vida. Ara no pots recular. No estàs farta d'esperar, sempre aguantant aquesta farola. Amb pluja, neu, amb vent i fred, sempre amb la mateixa postura. Jo ja en tinc prou d'aquest color, buscat un geni que et comprengui. Podríem dir que en aquest moment no funciona la conjuntura. Estirat del temps per la finestra i ara princesa on aniràs. Mira't als ulls, posa els peus a terra, pren el que tinguis al teu costat, perquè mai trobaràs el teu príncep blau. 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 Ei, bon profit. Vés-te'n a la merda. Jo també m'alegro de veure't. Doncs jo no, Roc. Bé, arriba una mica tard, però tampoc n'hi ha per tant. Mira, no et facis l'innocent, Què li passa? A mi no em miris, jo no sé res. Jo només vull dir una cosa. Si no marques els canvis d'acord amb el baix, més val que pleguem i ens anem a criar gallines, És per això que t'has enfadat? Pel baix?
Et vas passar molt ahir la nit. Amb què? Amb qui? Amb aquella mosqueta morta. Però què dius? Hòstia, Roc, com més cara d'innocent em poses, més ràbia cardes. Però si ho va veure tothom. Ella se'n va anar i tu darrere, com un gosset. Amb aquella pica de merda, la Lluna. Però quin nom, per favor. No. La Lluna no és pija. La que sí ho és la meva, la Rosa, la Pilar. Sí. La meva també és més pija. Ara està bastant més bona que la teva, Però què dius? La meva està tan bona que sembla estrangera. Mira, totes tres són unes guarres. No, home, no. La d'en Roc sí que no, La d'en Roc? Ramon! Vull dir que la Lluna més aviat sembla una mica comba. Que ja us les heu repartit o què? Sou uns sortits, xavals. Ramon menja i calla, Sí. Roc, em passo el dia esperant a que us digneu a venir a l'assaig. M'ocupo de tot. Et substitueixo al bar del teu pare perquè puguis assajar. Us aconsegueixo una actuació a la tele que me l'he currat jo sola. I que és així com m'ho pagueu. Hòstia, tio, sou uns aficionats de merda. I tu el que més? Aneu a cagar, home. Et juro que no va passar res. Us ho juro a tots. Quina mentida. Aquella pava havia begut massa. Es trobava malament, me'n vaig adonar. I la vaig ajudar. Però si va ser horrible. Em va treure les papes. Va, dona, no et posis així. No, Barroc, no em toquis, que sembla que és l'únic que vols de mi, tio. Mira, tia, no t'entenc. Hores que passen com sempre, esperant-te una vegada més. De la nit i em tormenta el teu cos blanc, jove i calent. Sempre suplicant, sempre demanant, sempre maltratant-me. És inútil continuar. Dies que passen com sempre, allunyant-te de mi un cop més. On estaves ahir al vespre, quan tenir-te era tan urgent? Sempre suplicant, sempre demanant, sempre maltratant-me. Cansada d'esperar-te. Tu vols destrossar-me, és inútil continuar. No sóc més que un joc per tu, i et segueixo